de la setmana passada, a les 10:30 del matí, l'equip del Barça, que són uns grans futbolistes, estaven a la Generalitat Valenciana. Ells, sense mala intenció, van trencar un vidre d'un xut de pilota. Al final es van fer mal amb els vidres de la finestra trencada. Alguns futbolistes del Barça van haver d'anar a l'Hospital de València. Al final es van recuperar de les lesions i van poder tornar a casa seva. El divendres de la setmana passada va caure un meteorit. Aquest era gegant i molt lleuger. Això va passar a Hawaii. És una illa molt petita. La gent de diferents races es van reunir al camp per jugar un partit de futbol. Ells van trencar una finestra amb un forçut de pilota. Per això la gent que jugava va haver de pagar la finestra. Finalment van pagar-la i van poder tornar a jugar. Aquest partit es celebra perquè havia vist la caiguda del meteorit. Ahir, dimecres 6 de març, el Rajoy i el Artur Mas volien una pilota d'or. Un la volia per Espanya i l'altre per Catalunya. Per aquesta raó es van enfadar. Després va arribar l'Alicia Sánchez Camacho i els va dir que no s'havien d'enfadar per aquesta tonteria. Al final, ningú es va fer mal.